Què passa amb la malaltia de la llengua blava que s'està estenent per tot Catalunya? El Departament d'Acció Climàtica acaba d'anunciar que aquest virus s'ha expandit per 19 granges de 8 comarques diferents de Catalunya. Però què és això del virus de la llengua blava? Doncs és una malaltia vírica i infecciosa que afecta a remugants domèstics i salvatges. Remugants vol dir animals que remuguen, que mengen el menjar dos cops, com les vaques. Aquesta malaltia no s'encomana, és a dir, que no es passa per contacte directe, sinó que es veu que es transmet a través d'algunes espècies de mosquit. Llavors, què passa? Que si bé és veritat que alguns animals la poden passar de manera asimptomàtica, però depenent de l'espècie i de la gravetat, es pot convertir en una malaltia mortal per a alguns animals, sobretot els ovins. Aquesta malaltia s'ha de declarar. És a dir, que si tens ovelles o vaques a casa i comences a notar els símptomes, que són febres, com saliva excessiva, una inflor general així dels llavis i altres coses que si vols pots buscar, ho has de comunicar a la web del Departament d'Acció Climàtica. Escolta, i com ens afecta als humans aquesta malaltia? M'he de preocupar. Doncs la resposta és que gens. De fet, la carn, la llet i tots els derivats que vinguin d'aquests animals es poden consumir amb normalitat perquè aquesta malaltia no afecta els humans sota cap circumstància. Acció Climàtica, davant la presència d'aquesta malaltia, que sembla que a poc es va estenent, ha instaurat la vacunació obligatòria a tots els animals que la puguin patir. I a més, el moviment d'animals entre aquestes comarques afectades ha quedat parcialment restringit i ha anunciat que començaran una campanya de vacunació per pal·liar-ne els efectes. En principi podran vacunar a totes les ovelles i bovins de Catalunya. Fins demà!